En aquesta primera taula abordarem els significats en plural de la memòria soterrada, testimoni i dipòsit de la història viva i col·lectiva. Ens endinsarem en la Barcelona com a ciutat pionera en la defensa dels seus ciutadans a través de la construcció de refugis subterranis, una idea que posteriorment es va exportar a Europa i de la qual tindrem testimonis vinguts des de París i des de Berlín. Reivindicarem la memòria com a punt de partida per comprendre críticament el present i encarar el futur. I per fer-ho possible, doncs, passarem a presentar els ponents que ens acompanyaran en aquesta primera taula del dia. Wilhelm Gebel és curador de la Berlin Story Bunker, especialista en temes relacionats amb la societat, la política i la guerra, va estudiar dret, va ser director de la Internacional de Resistents de la Guerra, una xarxa mundial de grups antimilitaristes i pacifistes de base que en l'Alemanya del moment tenia 10.000 membres. L'any 97 va inaugurar la seva pròpia llibreria a Berlín, al costat de la Porta de Brandenburg, la Berlin Story. Simultàniament i durant molts anys va organitzar el Festival Anual Historial amb més de 90.000 visitants. Des del 2016 s'ha encarregat de l'arxiu i la documentació de la Berlin Story Bunker. Bon dia, good morning, nice to meet you, and thank you for being here. Carme Mirós, llicenciada en Prehistòria, Història Antiga i Arqueologia per la Universitat de Barcelona. Des de l'any 89 treballa al Servei d'Arqueologia de l'Institut de Cultura de Barcelona. La seva recerca s'ha centrat en l'arqueologia del conflicte, especialment en les empremtes de la Guerra Civil a Barcelona. Els darrers 10 anys ha dirigit el Pla Barcin, un projecte que tenia per objectiu fer emergir el passat romà de Barcelona. També ha dirigit diverses intervencions arqueològiques. Gràcies, bon dia i benvinguda. Gils Thomas és expert en subsol a l'Ajuntament de París, compta amb més de 40 anys d'experiència com a historiador especialitzat en subsol. Va ser membre de la Societat Històrica Local que estudiava les restes subterrànies medievals de Provins, un municipi a uns 100 quilòmetres de París. Va descobrir les canteres subterrànies de la capital francesa. Va coeditar Atlas del París soterrat el 2001 i a partir d'aquest primer treball va publicar 12 llibres més i uns 300 articles científics, entre ells alguns sobre els refugis de la Segona Guerra Mundial. Ha rebut diversos premis en reconeixement a la seva feina. Thank you, nice to meet you, and thank you for being here. I finalment, Ana Laura Bertero, arquitecta i autora de Galeries del Tiempo, un recorrido a través de los refugios anteriores de la Guerra Civil Española en Barcelona, arquitecta de formació i màster de doble especialitat en teoria, història i cultura, i restauració i rehabilitació arquitectònica. Actualment col·labora amb el despatx d'arquitectura a Pau Jansà i Neus Fonellosa, especialitza en la conservació i restauració d'edificis catalogats com a béns culturals d'interès nacional i local a Tarragona. Benvinguts tots. Començarem amb una intervenció inicial d'uns 20 minuts de cada un dels nostres ponents i després iniciarem un debat entre ells i també obrirem preguntes del públic perquè tothom pugui participar. I si us sembla, doncs, Wilhelm Gebel, comencem per vostè, si li va bé. Okay. It's on. Is it? Yeah. Okay. My name is Wilhelm Gebel. Bon dia, em dic Wilhelm Gebel i parlaré sobre la història dels búnkers de Berlín. Should work here. Okay. You. Parlaré de Berlin Story Bunker. Would be better. So you see. Aquí podem veure el búnquer que es va construir aquí en vermell. Aquí tenim una estació de tren en verd que es va destruir el 45. Era l'estació de tren de Hitler. I en groc podem veure el centre de comandament de Hitler i en verd tenim el govern, el Parlament, i també aquí al costat, en el verd, hi ha la Porta de Brandenburg. Podem veure aquest búnquer, el Berlin Story Bunker, està realment al centre. You know how that works? No.
I'll do that then, because faster. So the bunker in the year 1900. Aquest búnquer es va construir el 33 quan Hitler va arribar al poder. I Hitler sempre utilitzava aquest búnquer quan tenia visitants o quan anava a Múnich, a Roma. Els primers bombardejos, com Keith ha explicat, van passar a Berlín, a Alemanya, l'any 40. Els britànics van ser els primers a bombardejar. I no era el que esperàvem, perquè nosaltres esperàvem que la guerra passaria en altres països, no a Alemanya, no a Berlín. Per tant, els berlinesos es van sorprendre molt que arribessin aquests bombardejos per part dels britànics i que bombardegessin Berlín. I no hi havia búnquers, refugis, pols civils o pel Führer. Aquest búnquer, el Berlin Story Bunker, es va construir el 42 i, com es pot veure a la dreta, hi ha una estació de tren, l'estació de tren de Hitler a la dreta, i aquí podem veure que el gruix de les parets era de 2 metres. Es va fer amb treballadors, amb esclaus de l'est d'Europa. No sabem quants van ser, van participar, i el búnquer estava preparat, o llest, el 42, però les persones encara no podien fer servir perquè no hi havia mobiliari. En Keith ens ha ensenyat fotografies d'Hamburg, en els que hi havia bancs de fusta en aquests refugis, el búnquer. Aquí n'hi havia també, però els bancs van ser robats més endavant perquè la gent necessitava fusta per cremar a casa, per escalfar-se. Des del 42 cap endavant, les persones havien d'estar dretes al búnquer perquè no es podia seure. Quan hi havia una alarma, una sirena, durant una hora o dues, en funció de quant de temps durava el bombardeig, les persones havien d'anar al refugi. Tenim molt text, però quan es va construir el búnquer el 42, com s'ha explicat abans, els bombardejos britànics d'aquell any no van arribar a Berlín. En el búnquer hi podien entrar els germans aris, però no jueus. I les persones baixaven al refugi d'aquesta manera, seien allí o anaven a la cuina. No, això és propaganda, perquè no hi havia bancs, no hi havia cuina. Aquesta és la realitat. A la dreta podem veure el búnquer, sota l'estació de tren, i com la gent baixava al búnquer, i podem veure aquí l'estació de tren de Hitler, a la dreta. Aquest búnquer, quan es va planificar, la capacitat era per 3.500 persones i van arribar a quebre's 12.000 persones. El 2 de maig del 45 va ser l'últim dia de la Segona Guerra Mundial a Berlín i van entrar les tropes que van volar el túnel del metro que estava sota un canal. Per tant, l'aigua del canal, el canal de Lamberg, va entrar en aquest sistema de túnels i el túnel estava relacionat, tenia un passadís que anava a l'estació, tot va quedar inundat i les persones van haver de sortir immediatament. Això va ser una pel·lícula, un llargmetratge que es va fer 10 dies més tard, però les persones recordaven el que havia passat. Aquí podem veure una fotografia, un fotograma de la pel·lícula, i al setembre del 45 encara s'hi podia entrar amb barca a través d'aquest sistema de metro que havia quedat inundat. Aquí tornem al 1945. Aquí podem veure el búnquer, el sostre d'aquest. Berlín estava destrossada, però i l'estació de tren era tan bonica. Era una estació de tren bonica. Malauradament es va destruir el 61.
si fos avui, l'hauríem conservat i la convertiríem en un mercat o en un museu, però no va ser així. Els anys després de la Segona Guerra Mundial es va fer servir el búnquer per emmagatzemar aliments, perquè després del bloqueig de Berlín, quan els soviètics van tallar les carreteres i els trens, i després del corredor aeri de Berlín, el pont aeri, els americans van proposar o van dir hem d'emmagatzemar menjar pels berlinesos. En aquella època, després de la Segona Guerra Mundial, Alemanya estava dividida en dos, a la part oriental i occidental. I a Alemanya oriental veiem una illa en groc que era Berlín, i Berlín estava separada a l'est i l'oest. Berlín occidental, a partir del 61, es va construir el mur. Hi havia 2 milions de berlinesos de l'est perquè tinguessin menjar en cas que hi hagués un altre bloqueig per part dels soviètics. Es va emmagatzemar menjar i el búnquer es va fer servir durant molt de temps per emmagatzemar aliments. Hem parlat amb moltes dones que havien estat en el búnquer, la Valtra Schusmig, que tenia 14 anys a l'època, i també Dora Nas, que també havia estat en el búnquer. El meu col·lega i jo vam parlar amb ella, tenia 14 anys, i també tenia 14 Johanna Ruff. Per què 14? Perquè quan tenien 15 anys havien d'anar, havien d'ajudar, no havien d'anar al front com els nois, però havien d'ajudar, i totes les noies, i aquí s'ha de dir que la gestió del búnquer es feia, estava en mans de les noies de 14 anys. Les mares estaven deprimides perquè els marits, els fills, estaven al front de Rússia, i les joves eren prou fortes com per poder gestionar el búnquer. Vaig parlar amb la Johanna Ruff el dimarts. Té 93 anys i és una de les últimes supervivents que va estar en aquest búnquer de Hitler, i va ajudar també en el búnquer de la vicecancelleria. Ella es queixa de que la gent no està interessada en política, que la gent és avorrida, sobretot la gent gran, i no li agrada per això. El búnquer avui en dia té 5 plantes, 5 nivell, no és subterrani, té 2 nivells subterranis. I ara tenim tot de documentació, com és possible que això passés. Tenim 350.000 visitants per any, van començar el 2017, aquests visitants van ser l'any 2019, i treballem sense cap finançament públic. Aquí podem veure diferents fotografies de l'interior. Aquesta és la zona de l'entrada. Aquest nen tan bonic és Hitler. Aquí no hi ha pantalles tàctils, no hi ha res modern, és una exposició com aquí, en aquesta sala, amb pòsters, amb moltes fotografies, tantes com possible són de mida real, aquí, aquests jueus, a Kiev, que se'ls porta a Babijar per ser executats, i el visitant està aquí, davant d'ells, i la mida és mida real. Treballem amb fotografies de mida real, també pòsters, amb imatge i també amb pantalles. El temps de visita és més o menys de 3 hores. No ho mesurem, no és idea meva, sinó que Google diu això. Mesura quant temps es passa una persona a través del telèfon mòbil. No sé si és legal, però és una cosa que ens va bé a nosaltres, perquè ens seria molt difícil mesurar-ho.
3 hores vol dir que la gent jove potser s'hi passa 4 hores i la gent gran potser menys. Els visitants tenen entre 35 anys, el 70%. Tenim un 70% que venen d'Alemanya i la resta de fora. N'hi ha que venen amb tot tipus de companyies aèries, venen d'altres països europeus. Aquí la reconstrucció històrica de l'habitació en la que Hitler es va matar. Es va suïcidar. I aquí tenim una reconstrucció, és una reconstrucció de mida 1-1. Hitler era molt baixet. Aquesta és l'habitació on el dictador es va suïcidar. Era una habitació també petita i el mobiliari no és original, però s'assembla tant com possible a l'original. Aquí tenim un model del búnquer de Hitler que mostra que és un lloc petit, el lloc on es va suïcidar aquest búnquer, que ja no existeix. Hi ha un pàrquing ara, el lloc on hi havia el búnquer de Hitler, hi ha una placa informativa on s'explica que la història del búnquer. L'exposició al búnquer és una cooperació amb Yad Vashem a Jerusalem sobre les dones a l'Holocaust, també una exposició que ha anat continuant des del 45, què ha passat a Alemanya, què passava a Alemanya el 45 i què passa ara. I per explicar a Alemanya necessitem una fotografia com aquesta, el producte nacional brut que ha anat augmentant, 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 i per això vivim tan bé. Faré aquí hi ha una altra exposició que parla sobre el desenvolupament econòmic a Alemanya Occidental, també tot el progrés econòmic, tecnològic, agrícola, mèdic. I el tema principal és què ha passat amb els nazis. Han desaparegut i és molt fàcil, perquè els nazis estan allà en el sistema judicial, 6.000. Tenim un document amb 6.000 noms de persones que eren nazis reals, que eren jutges i que treballaven a Alemanya Occidental o que treballaven a l'administració o eren els meus professors. Un diari com el National Zeitung encara existia, tenia una circulació de 120.000 exemplars setmanals el 1979. Conec molt bé aquesta publicació, molt bé, perquè el meu pare la comprava cada setmana. Aquest, la construcció del mur, el 67 es va assassinar un estudiant a Berlín, el 67, i esdeveniments polítics d'estudiants el 68, els estudiants que van protestar a Espanya contra el règim de Franco. El 68 també significa revolució sexual. La primacia de l'orgasme és important. Potser no està, no s'explica molt als museus, però molts joves no ho saben. La caiguda del mur de Berlín, el 89. Aquí també Angela Merkel i els refugiats de Síria, que s'agraden fer fotografies amb elles, amb ella també, també, i museus. Quan hi ha la guerra a Ucraïna, aquest és el meu amic, quan estava a Ucraïna el 2 d'abril de 2022, camí de Butxa. Donem suport des del búnquer
els ucraïnesos i cada setmana gairebé els enviem cascos, armilles antibales, també medicaments per ajudar-los. La propera exhibició serà sobre els memes de la guerra d'Ucraïna. Saben, els memes són més propaganda de baix a dalt, propaganda normalment va de dalt a baix, i aquí els memes és tothom pot produir aquests memes. Aquí és contra els russos per crear esperança i tenir optimisme, infondre optimisme als ucraïnesos. Aquí, a la part de la dreta, es pot veure el govern ha d'entendre o pot entendre que aquests memes han de tenir suport. I aquí, vestida de blau, és la Mariana, que ens va visitar fa 10 dies perquè volia veure aquesta exposició i si podien fer-la servir pel turisme a Ucraïna. Aquí hi ha més persones que ens han vingut a veure, aquests tres ambaixadors d'Israel, el darrer, John Posser, Ron Prosser, el diumenge ens va visitar durant 3 hores. I aquí la fotografia més gran veiem a l'Amy Goodman, la professora Amy Goodman, i el seu marit, el professor Michael Doyle. Ella és ambaixadora dels Estats Units i ens va visitar just abans de Nadal. Publiquem també llibres sobre història alemanya, sobre l'època nazi. Hem publicat més de 250 llibres i venem els llibres directament al búnquer. Tenim una llibreria al búnquer i també també venem a través d'Amazon i d'altres i en altres llibreries. El 24 de febrer, un any després de la invasió russa d'Ucraïna, vàrem col·locar aquest tanc rus davant de l'ambaixada russa a Berlín. Es pot veure aquí l'ambaixada russa. Està aquí a la vora de la porta de Brandenburg i aquest tanc rus dels 72 va ser destruït a la guerra d'Ucraïna pels ucraïnesos el 31 de març de 2022, 2 dies abans que el meu amic Eno visités aquesta zona. Volem donar suport als ucraïnesos des del búnquer. Aquest és l'ambaixador d'Ucraïna que va estar present, Alexei Makiye. És un home fort perquè va venir sense guardaespatlles, i aquí al costat veiem que hi ha l'ambaixada dels enemics, dels russos, i va venir a davant de l'ambaixada russa, i les finestres són les finestres dels serveis secrets, que estaven mirant què feia l'ambaixador ucraïnès. Aquesta és la conferència de premsa que vam fer, els va retransmetre en línia, la premsa va venir i ja està. Si volen saber què fem, poden visitar la pàgina web berlinstory.de. I si volen saber què penso sobre la conferència, em poden seguir a Twitter, em poden veure a Twitter, a Facebook no molt, i a Instagram sí, ahir
perquè em va impressionar la situació a Barcelona. És molt interessant i poden seguir també el meu col·lega Eno Lins. Ell és més actiu a Twitter, té més de 66.000 seguidors perquè sovint està en zones de guerra com Iraq, Afganistan i ara a Ucraïna. Gràcies. Això és la història del búnquer, i el que estem fent ara. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí, aquest i aquest. A veure. Molt bé, doncs passem ara a la paraula a Carme Miró. Molt bon dia. El primer de tot que vull fer és agrair als organitzadors per haver-me convidat a aquestes jornades, especialment al Xavi Domènech i a l'Anna Sánchez. Dels que admiro aquest treball, de la que vaig poder ser espectadora privilegiada a l'inici i que realment ha arribat a bon port i esperem que no acabi aquí. Portem poca estona a les jornades i penso que han sortit moltes idees, temes que realment fan reflexionar i venim a parlar aquí amb una taula de memòria soterrada. Després parlarem de memòria, ara ens agafarem el concepte soterrada. Soc arqueòloga, com quasi tots de vosaltres sabeu, i quan parles de soterrat te'n vas cap al subsol. Però hi ha molts tipus de soterrament. El del subsol és inevitable, sobretot estructures com els refugis que es fan. Però hi ha un altre soterrament que és més important de destacar i que no és tan... és tan normal, per dir una manera, que tot que no m'agrada utilitzar la paraula normal, que no és tan evident, potser seria millor dir, que és un soterrament per diferents temes, i sobretot un importantíssim, la por. Quanta cosa, quanta memòria, quants fets històrics han desaparegut per la por. I estem parlant de conflicte. Al parlar de conflicte no podem oblidar mai la por. La por sempre és present, i penso que és un dels fets més importants a tenir en compte. Estem a ple segle XXI, i estem en guerra. Qui ens havia de dir que a Europa viuria una altra guerra? Però què ha passat des de la Segona Guerra Mundial? Podríem fer un bon llistat de guerres. A Europa segur que de seguida ens venen dues. La guerra dels Balcans, que hem viscut tots els que estem en aquesta sala, i la guerra d'Ucraïna. Però no podem oblidar la guerra del Vietnam, no podem oblidar la guerra de Cambodja, no podem oblidar la guerra de l'Iraq, sobretot, no? On també els vols aeris ens van dir que eren tàctiques preventives. A mi m'agrada molt la paraula preventiva per l'arqueologia, però com a tàctica militar potser no és tan interessant. Per tant, estem parlant d'aquesta memòria soterrada i d'on venim. M'agrada molt aquesta frase de la gran Maria Aurèlia Capmany, que ens diu: «De segur que és la vívida consciència del moment present allò que m'empenya a explicar els orígens. No explicarem igual la Guerra Civil Espanyola, sabent ara que hi ha una guerra a Ucraïna, que l'haguéssim explicat fa uns anys». I doncs hem de tenir sempre en compte aquesta idea. Estem on estem. Interpretarem allò segons el moment present. I després, el meu gran admirat Miquel Martí Pol, els que em coneixeu ja ho sabeu, també té aquesta poesia d'un llibret molt petit, que és poemes molt curts, i que sempre l'utilitzo també, que és refàs en cura tot un passat que et porta fins on ets ara. Els arqueòlegs fem això, refem el passat, però per què el refem? Perquè ens agrada recrear-nos a la història o la no història, la protohistòria, la prehistòria? No, ho fem per intentar avançar en el moment futur, que és la nostra feina. I aquí ens porta a parlar d'una gran paraula, l'incertesa. Quan parlem d'arqueologia sempre hi ha incertesa, per molt que planifiquem, que cataloguem. Però no només quan parlem d'arqueologia, quan parlem de la guerra, quan parlem de conflicte i quan parlem d'aquesta memòria soterrada. La incertesa és present sempre. Perquè què vol dir certesa? No hi ha una certesa, n'hi ha moltes. Per tant, preval aquesta incertesa. Tornem a la memòria. La memòria és el fet de recordar. Tenim aquí un text de la Sílvia de la Cohan, d'un llibre que és per escriure teatre o ficció, però que us el recomano perquè és interessantíssim el que fa arribar a pensar amb els temes de memòria, passat, present i futur, i ens diu: un record és una empremta que dona significat a la nostra vida.
Es tracta de tornar al passat per entendre el present i projectar-se vers el futur. A mi sempre m'ha agradat dir també que l'arqueologia és un equilibri fràgil entre passat, present i futur. Quan vaig trobar aquesta frase vaig pensar, bueno, s'assembla, no?, al que tu sempre has volgut explicar. Per tant, a la memòria li podem posar molts adjectius, com després veurem que a la història, a l'arqueologia. I fa uns anys aquí tinc companys d'aventures de fa molts anys, com el Jordi Guixé, l'Oriol López, el Ricard, que ara no el veig, el Ramon Arnabat i sobretot el meu estimat Jordi Ramos, que començàvem a discutir, segur que ho recordareu, i també recordo el Xavi Domènech, amb unes jornades que vam fer fa molts anys que vam començar a parlar d'aquest tema, que semblava que hi havia els defensors de hem de parlar de memòria i els que diem no, hem de parlar d'història. No, és que tot, hem de parlar de tot. La memòria és una part de la història i la història ha de recuperar la memòria. No, no confrontem, estem aquí per parlar de conflicte, intentem anar una. No, no dividim més del que ja estem, eh? Anem cap endavant. Per tant, tenim memòria democràtica, memòria selectiva, memòria desmemòria, no? Però la memòria, sobretot per la història recent, és bàsica, perquè tenim gent que ha viscut aquells fets. Això sí, el que ell ha viscut, hem vist ara unes fotos que ens ha presentat el nostre convidat de Berlín, de persones que van viure al refugi, segur que el record que tenen ara, als 90 anys, no és el que tenien quan en van fer 20. Que acabava la guerra, perquè la nostra memòria es transforma per la nostra vida i això també ho hem de tenir en compte. Però anem cap a la història. Oh, la història, els historiadors, som objectius. No, perdoneu, no. Aquí us he posat un text del Walter Benjamin, perquè primer que és un referent també quan parlem de guerra civil espanyola i ens parla d'això. De qui fa la història? Normalment són els vencedors. Anem a buscar els llibres d'història del principi del feixisme, que explicaven de la guerra, i l'exército liberador, no? I los rojos masones separatistes. Això és la història que nosaltres volem, i era la història del moment. Però no només ens quedem amb Walter Benjamin, podem anar a Tàcit. Tàcit ja diu, no feu cas dels rumors que corren, d'història només n'hi ha una, que és la veritable. Per quina era la història veritable de Tàcit, la dels emperadors o la del poble? Hi ha una història veritable on hi ha moltes històries. Doncs tornem a estar, hi ha moltes memòries, però hi ha moltes històries. I per desgràcia són les del vencedor, que no sempre és el que ens hauria agradat. Hem vist a la primera ponència el professor Lop, que ens explicava la idea aquesta, no, de, vale, els anglesos van ser els alliberadors, però és que van destruir ciutats. I això s'amaga. També sembla que els alemanys tots tinguin que ser dolents. Jo estic segura que a Alemanya molta gent va patir. No? Llavors, són aquests blancs i negres, aquests claps oscurs. No, anem a buscar una mica un equilibri. I arribem a què? Al patrimoni. El patrimoni és l'herència d'una cultura pròpia del passat, amb la qual un poble viu el present i el transmet a generacions futures. El patrimoni ja no és tan subjectiu, que també ho pot ser, perquè depèn de com l'interpretem, però ja té una solidesa. I arribem a l'arqueologia. L'arqueologia és la disciplina científica que estudia les dades del passat més objectiva. No objectiva del tot, perquè depèn de l'arqueòleg que interpreta, també pot ser subjectiva, però sí que com està parlant de cultura material, és més difícil transversar. Jo si trobo un refugi antiaeri i el documento, estic documentant un refugi antiaeri. Clar que pot venir una persona i em pot dir no, això és, aquí es van conreuar xampinyons, això és el que va passar al 307, per tant no és un refugi antiaeri, és un indret per conreuar xampinyons. Sí, és un indret per conreuar xampinyons, però és un refugi antiaeri. I això l'arqueologia ens ho pot confirmar. Aquí tenim una definició d'arqueologia, en podríem haver agafat mil, del professor Miquel Terrada, i també en té una molt bona. Però és això, els arqueòlegs són molt heterogenis i hem de treballar amb equips interdisciplinars perquè és quan avancem. Tornem als adjectius posats a les paraules. Hem parlat de memòria amb adjectius, història amb adjectius. L'arqueologia li pots posar molts adjectius i no deixa de ser una. L'estudi del passat a través de les restes materials. Tenim arqueologia urbana, de paisatge, bioarqueologia, però ara ens centrarem en l'arqueologia del conflicte.
Normalment, quan parlem d'arqueologia del conflicte, s'ha volgut menysprear una mica, perquè ara sembla que si parlem de guerra és que som uns bel·licosos. No, parlar de guerra és parlar de pau. Si no parlem de guerra, és com, per exemple, un tema que ara no l'obrirem aquí perquè no toca, però què passa amb les restes del franquisme? Les hem d'eliminar totes? No. Quants nens, ja no us dic de batxiller, ja no et dic nens de primària, saben qui era Franco, saben qui eren, què va passar aquí amb els anys de dictadura? El que hem de fer és donar-los una relectura per explicar que aquí vam tenir una època on el feixisme va fer el que li va donar la gana. Per tant, parlar de l'arqueologia del conflicte és parlar de pau i és parlar d'intentar evitar el que no hem aconseguit evitar perquè estem, recordem, en guerra. I l'arqueologia ens parla també de la configuració urbana. A mi sempre m'agrada dir, parlo sobretot de Barcelona, he de fer una ponència generalista, però he treballat a Barcelona, perdoneu, aniré fent els d'això de Barcelona, ni m'agrada parlar que Barcelona és un jaciment ni únic, no és una idea meva, li vaig copiar al professor Henri Galinier de Tours i dic que és un espai que al llarg del temps l'home ha transformat. Tenim tres elements a tenir en compte. L'espai, si no tenim un espai no hi ha memòria, no hi ha res. El temps s'ha de passar a l'inici i al final i sobretot l'home. Sense l'home, sense la humanitat, tot això no canvia. Cada grup que s'instal·la en un espai l'adapta i el transforma. Llavors, aquesta transformació de l'espai és el que estudia l'arqueologia en diferents metodologies. I aquí tenim una cita del Maurice Halbwachs, d'un llibre d'aquests del QCG, que és la memòria col·lectiva, també us el recomano, i també parla, i diu això, no? Que cada comunitat s'ha d'adaptar a aquest espai. No podem explicar els conflictes sense explicar els espais. No podem, abans el professor també ho ha comentat, no és igual bombardejar un espai on no hi ha boires, no hi ha núvols, que un que sí, o no es pot instal·lar radars en llocs més plans i no alçades. Vull dir, és més difícil també posar-se a bombardejar espais de la muntanya que no una platja. No? Tot això són temes a tenir en compte. Per tant, l'espai és decisiu. I per tant aquí també l'arqueologia del paisatge és decisiu per entendre l'arqueologia del conflicte. La ciutat és el gran dipòsit de memòria col·lectiva, o sigui que aquí tornem a tenir el concepte d'arqueologia, el concepte ciutat, estem a Barcelona, i el de memòria col·lectiva. I també he posat dues frases que utilitzo sovint, un és del Narcís Feliu de la Penya del segle XVIII, que parla que les ciutats no la componen les pedres sinó els habitants. Aquí diria una altra frase que m'encanta d'un arqueòleg, que és el Sir Mortimer Wheeler, que diu els arqueòlegs no desenterrem coses, sinó persones. Nosaltres el que hem d'intentar és desenterrar la vida d'aquesta gent que ha viscut, i per exemple, en aquest cas, la vida de tots els ciutadans que van estar aquí a Barcelona quan vam començar a ser bombardejat i agafant les paraules que ha dit l'Anna a la introducció, és dones i nens, sobretot, i que poc se n'ha parlat, perquè com estem en una societat força heteropatriarcal, el paper de les dones ha estat sovint silenciat, d'això en parlarem després. I també una idea de l'arquitecte Aldo Rossi, que ha estudiat molt aquest concepte de ciutat com a memòria col·lectiva, i diu, amb el temps la ciutat creix sobre si mateixa, adquireix consciència i memòria. Aquí també ho hem vist, els conceptes aquests de ciutats bombardejades que s'han deixat símbols. Jo recordo com em va impressionar la catedral de Coventry quan hi vaig anar-hi, no? A veure la gran catedral gòtica i al costat aquella mole. Jo no sé si sí que realment tens un cop en molts aspectes, pot ser el religiós, però també a nivell patrimonial, tot. En canvi, ara tots recordem, veiem l'avinguda de la catedral i diem oh, que bonica, no? Que bé es veu la façana de la catedral. No, si hi ha aquesta avinguda és perquè es va bombardejar. Allà hi havia un carrer, dos carrers ben estrets, carrer de l'Infern, carrer de la Corríbia. En la guerra allò es bombardeja, es destrueix i ara tenim l'avinguda de la catedral. Per tant, el conflicte marca la ciutat. Per tant, la guerra deixa una empremta. Aquesta empremta deixa unes marques i un fet diferencial, especialment pel que fa a Barcelona. Què passa a Barcelona? Aquí s'ha estat parlant del model Barcelona. No faré cap introducció històrica. El Xavi Domènech, que ens ha fet una introducció boníssima a la presentació, després l'acabada de rodonir l'Anna en tot el concepte aquest
dels refugis, però sí que hem d'incidir en un tema importantíssim, el canvi de tàctiques militars, comportar el canvi en les estructures defensives. O sigui que aquí tenim un espai amb uns homes que el van transformant, però un altre fet, que hi ha un canvi de tàctiques militars, es comença a bombardejar, la rereguarda passa a ser front i ens hem d'organitzar. Fins a aquell moment es havia bombardejat poc, sobretot ciutats que estaven a la rereguarda on s'estaven organitzant per poder donar el suport al front. La rereguarda ja no pot donar el suport al front perquè s'ha de defensar, per la qual cosa s'ha d'organitzar amb la defensa passiva. Això comporta unes conseqüències morals i una nova organització dels barcelonins i unes conseqüències socials. I tornem a parlar d'un tema, la por. La por s'instal·la per sobre la ciutadania. I això, tots els que heu tingut avis que han viscut a Barcelona o a diferents llocs, no poblets més petits, que era diferent, us poden explicar com anaven corrents cap al refugi. Em sembla que se m'està acabant el temps. Bé, aniré resumint. Estem parlant d'espais i records, conceptes que m'agradaria que us quedessin clars, és aquest d'una ciutat ens viu en transformació constant, aquest, la ciutat com dipòsit de la memòria col·lectiva, què és el patrimoni? El patrimoni també li posem molts adjectius, però el patrimoni cal recuperar, però cal que els ciutadans creguin en el patrimoni i l'estimin i el conservin. El patrimoni conegut i el desconegut, que no per ser desconegut és menys important que el conegut, i l'actuació integral sobre el patrimoni i la legislació, però també què conservem i com ho conservem. Barcelona és un fet diferencial, parlem de model Barcelona, però també hem de tenir en compte, en un moment donat Barcelona va ser la capital de tres governs, el govern de la República, el govern de la Generalitat i el govern d'Euskadi. Això realment jo no conec, el Xavi ho sabrà millor que jo, cap paral·lel que passés. No? Una ciutat, per això també va ser brutalment bombardejada. Aquí es buscaven tres presidents de govern. I això ens porta a parlar d'un concepte que m'agradaria defensar, que és el patrimoni silenciat. Un patrimoni que, malgrat es coneix, s'ha volgut amagar i fer desaparèixer de l'ideari col·lectiu. El patrimoni, no perquè sigui silenciat, sigui menys patrimoni, i encara n'hi ha molt de silenciat. Calen actes com aquest, l'exposició que es farà dels refugis. Quan vam començar a treballar amb els refugis, molta gent s'enreia una miqueta de què volia dir treballar amb els refugis. Penso que Barcelona hem sigut, com aquest matí també el regidor ho recordava, pioners amb la documentació, el treball, l'estudi dels refugis, i hem d'anar cap a que aquest patrimoni silenciat tingui veu, la veu sobretot dels ciutadans, en aquest cas de Barcelona. Acabo amb poesia. Realment la poesia és una de les meves dèries. És de la poetessa Don Michoy, Colònia DMZ, és sobre és coreana, sobre la guerra de Corea, i us ho llegiré. La poesia és més eficaç com a llenguatge de resistència. La poesia pot desafiar l'oblit. Desitjo que la meva obra generi resistència literària contra les fronteres geopolítiques, incloses les fronteres de les convencions lingüístiques i literàries. I així en poesia recuperem patrimoni. Això s'ha pogut fer gràcies a un treball en equip i gràcies a tots. Deixeu-me només citar, no podria citar tots els que han treballat aquí, però sí que vull donar un record especial a la unitat de Mossos d'Esquadra, la unitat de subsol, que sense ells molta feina que s'ha fet a Barcelona no hagués estat possible. I el seu treball silenciós, sempre voluntariós i que sempre els hem tingut al costat. Moltes gràcies. Vull passar? Gràcies, doncs passem ara a la paraula a Miguel Tomàs. So, I'm going to presentaré alguns exemples de diferents refugis que encara existeixen a París i seran només alguns exemples perquè dins de París teníem més de 40.000 refugis i alguns encara existeixen, la majoria. No sé si coneixen, saben això, però el primer dimecres de cada mes a França sentim el so d'una sirena, la que poden veure a la dreta. És un exercici
de preparar a les persones per una futura alerta. No només una alerta aèria, pot ser un accident químic. Cada primer dimecres de mes es fa aquest exercici i data de la Segona Guerra Mundial, quan es va començar a portar la pràctica. L'objectiu és de defensa civil. A França s'anomena defensa passiva. Aquí les sirenes, aquesta sirena data de la Segona Guerra Mundial. La fotografia la va fer la meu col·lega que està aquí, i aquesta sirena està al capdamunt de l'Ajuntament de París. El 1870 hi va haver la guerra de França contra Prússia, i per primera vegada França va ser bombardejada per canons que estaven fora de París, i els parisins van haver de baixar als soterranis per protegir-se dels bombardejos. 45 anys més tard, París va ser bombardejada, però aquesta vegada des de l'aire, com Londres. I París va ser bombardejada també per un canó que estava a 120 quilòmetres de París. Aquest és l'impacte que va tenir a París. Això va passar a París entre 1914 i 18. Durant la Primera Guerra Mundial, els parisencs van baixar als refugis. Aquí ho podem veure a les fotografies de dalt a l'esquerra, i també feien servir el metro com a refugi, perquè les estructures del metro s'havien començat a construir el metro a partir del 1900. 20 anys després va arribar la Segona Guerra Mundial i el govern va organitzar una defensa civil seriosa, perquè van veure que els alemanys potser els voldrien prendre la revenja. I si comparem amb Londres, amb els italians o amb els russos, quan es va preparar aquesta defensa civil, es va voler mostrar a les persones quin tipus de refugi podrien construir. A l'esquerra hi va haver la Fira Internacional del 37 i hi havia un edifici dedicat als diferents refugis que podia haver. Volen veure... poden veure encara restes d'alguns refugis que existeixen a París. Hi ha tres tipus de refugis: les trinxeres, els refugis civils i els refugis protegits contra el gas, i n'hi ha d'altres. Les estacions de metro durant la Segona Guerra Mundial no es consideraven en refugi, sinó aixopluc. Aquí, si volem veure els diferents refugis, aquí són alguns exemples. Començaré amb les trinxeres, amb les rases, perquè aquests eren els més senzills de construir. Només s'havia d'excavar per fer aquestes trinxeres. A París se'n van construir 35 quilòmetres de trinxeres dins de París. I per fer aquestes trinxeres es necessitaven braços. Hi havia moltes persones que van poder excavar aquestes trinxeres, treballadors, soldats, o persones que no tenien feina. També es podien fer servir maquinària de construcció, com es pot veure aquí a la dreta. En aquestes dues fotografies es va fer en els jardins de Luxemburg. La majoria de refugis estaven en els jardins i parcs de París. Aquí podem veure alguns refugis i les fotografies que es van fer durant la Segona Guerra Mundial. En aquestes trinxeres tenim nens, i hi havia també adults. Aquí, si eren adults, teníem 4 persones per metre, si eren infants, 6 per metre, 6 infants per metre, i uns a davant dels altres. Aquí tenim, es feien els refugis al soterrani dels edificis.
però es van haver de reforçar amb fusta. Aquí a l'esquerra la teoria, a la dreta un model que es va presentar a la Fira Internacional del 37. Aquí aquests tipus de refugis avui que es van reforçar amb estructures de fusta. Aquí aquestes estructures reforçades i també es podia reforçar aquests soterranis amb metall. Això, aquestes són les estructures que podem trobar avui, que es van reforçar amb ferro. Aquests soterranis reforçats amb fusta o metall responen a més de 40.000 refugis civils, per la població civil. 40.000 refugis per civils són 2.000 refugis per districte a París. Un altre refugi, que era refugi també que protegia del gas, es van fer amb formigó i si es volia entrar s'havia de passar per una porta. Aquí podem veure a l'esquerra una porta estanca i perquè es temia que hi hagués un atac amb gas i s'havia de tancar aquest refugi. Hi havia un filtre. Aquí també es podia activar automàticament o manualment. A París es van construir 250 refugis protegits contra el gas sota més o menys 100 sota les escoles i 100 fora al voltant de París. Quan he parlat dels diferents refugis, n'he dit que n'hi havia tres. Les trinxeres, aquells que estaven als soterranis, els que eren protegits del gas, i un altre refugi, que no és realment un refugi, seria els que hi havia sota els hospitals. Es van construir a París uns 30 refugis sota els hospitals que estaven protegits contra el gas. N'hi havia uns que estaven sota les escoles i n'hi havia 30 sota els hospitals per poder curar les persones, protegir-les, però no es van arribar a utilitzar mai. El metro també es podia utilitzar com a refugi, com he dit abans, perquè hi trobaven aixopluc. Només hi havia tres refugis protegits contra el gas en el metro. I quan les persones anaven a les estacions de metro per protegir-se, no només feien servir l'andana, sinó també que es col·locaven dins del túnel. Aquí podem veure les persones a l'estació de metro i anaven de l'andana a les vies. Aquí podem veure a la dreta com es construïen uns esgraons. A París tenim sort perquè també tenim 100 quilòmetres amb unes pedreres de pedra calcària a París, subterrànies, és unes pedreres subterrànies i dic que tenim sort perquè m'agrada molt treballar en aquestes pedreres. Aquí les fotografies en blanc i negre de la part superior es van fer el 1936 quan es va veure que es podia convertir aquestes pedreres en refugis i a baix són unes fotografies en l'actualitat. A la perifèria de París les pedreres són àmplies, són altes, es podria circular amb camió, però dins de París aquestes pedreres tenen una profundària de 20 metres. Si es vol fer un refugi, primer s'ha de fer una escala que baixi aquests 20 metres, per tant no és una cosa fàcil de fer. Aquí a l'esquerra veiem en els districtes de París, en un cercle, veiem 20 llocs on es van construir refugis
I per les persones que han visitat fa poc a París, el més famós és aquest. És l'únic refugi que es pot visitar oficialment. Està a sota del Museu de l'Alliberament. Era un refugi civil, però que el va fer servir al cap de la resistència durant els últims dies de l'ocupació de París. Aquí diferents tipus de refugis i acabaré la meva presentació mostrant diferents fotografies que s'han fet en diferents refugis. Aquí podem veure inscripcions a l'esquerra en refugis civils, a la dreta, i les dues de l'esquerra representen les sortides d'emergència d'aquests refugis. Era una paret que es pogués destruir molt ràpidament si es necessitava sortir del refugi. I també aquí tenim una inscripció durant l'ocupació, quan els nazis van fer servir alguns edificis a París. Si hi havia un refugi sota aquell edifici, el van reutilitzar i van posar les indicacions en alemany. Per tant, això són inscripcions en alemany que es poden veure. Els dos de la part superior ara han estat destruïts perquè es va decidir construir una altra cosa en aquest lloc. Aquí, inscripcions que hi havia en alemany. També hi havia inscripcions fetes a mà, com per exemple aquesta, la de la part superior i la de l'esquerra. Diuen el 23 de març de 1918 i va ser la primera vegada en la que es va utilitzar el Gran Canó, que estava a 120 quilòmetres de París. Vàrem descobrir aquestes dues inscripcions al soterrani d'un edifici. Aquesta altra de l'esquerra era una inscripció que està en una porta i que indica que el 27 de desembre del 39 es va comprovar l'oli del motor. I aquestes altres inscripcions, el 4 d'abril del 33, quan René es va bombardejar la fàbrica de Renault per segona vegada. I aquestes quatre inscripcions han desaparegut. Les dues de la part de baix, quan vaig fer la fotografia, tenien uns quants grafitis. Ara les persones que han visitat les pedreres i que no les respecten s'han cobert totes aquestes inscripcions amb grafitis. I les de dalt a l'esquerra diu 14 de juliol del 44, París encara estava ocupada pels alemanys, i és el 4 de juliol, el 14 de juliol, el Dia Nacional de França. I aquí hi ha la bandera francesa i britànica. Aquí són moltes inscripcions que es poden trobar i que indiquen diferents dates. I em disculpo, aquí està en anglès, està escrit en mort en anglès, perquè els britànics van bombardejar París i la zona al voltant de París. I aquí, a l'esquerra, el símbol de la resistència francesa, la V-baixa de Victòria i la creu al sobre. I a la dreta, el 6 de juny del 44, durant el desembarcament de Normandia, perquè sabem que el dia exacte que va passar, sabem que el dia exacte en què els americans van arribar a França. I aquí l'última transparència o fotografia. Aquest és el part final del soterrani que es pot fer servir com a refugi. A Montparnasse, a París, hi ha un memorial dels aviadors de la defensa civil que van morir en servei i és una tomba. I sota aquesta tomba hi ha
enterrades 156 persones de, víctimes d'aquesta defensa civil. Si tenen interès a saber més sobre això, tinc algunes còpies de dos llibres que he escrit sobre els refugis francesos. Moltes gràcies. Así como a todos los aquí presentes por hacer posible el tratar un tema tan apasionante como es el de los refugios antiaéreos de Barcelona, una infraestructura capaz de revolucionar el aspecto de la ciudad en guerra hace más de 85 años y que sin embargo a día de hoy tiene este carácter, ¿no?, de invisibilidad, ¿no? ¿Dónde están estos refugios? Cuando comencé mi investigación me encontré de repente con una serie de dificultades que venían dadas por este carácter oculto de los refugios y sobre todo por la incapacidad de percibir este espacio que estaba estudiando y por lo tanto me pregunté qué es lo que llevó a, primero, a tener que excavar una ciudad, tener que llevar a cabo un gran proceso de excavación del subsuelo ¿no? ¿Y cuáles fueron las condiciones que se fueron dando para esta desconexión de los refugios? Entonces, la investigación se centró en tres periodos que se creen determinantes, que se creyeron determinantes para la comprensión, ¿no?, de por qué surgieron los refugios, por qué a partir del fin de la guerra estos comienzan a desconectarse y pasan a ser olvidados, y por qué a partir de los años posteriores a la transición, estos espacios comienzan a surgir y a ser valorados por la ciudadanía. Entonces, todo esto con el fin de intentar pensar o reflexionar qué hacer con estos refugios, ¿no? ¿Cuál fue la respuesta de la ciudadanía a la cuestión de los refugios? ¿Cuáles fueron las características propias que dificultaron esta conexión con la superficie? ¿Y qué papel juega la difusión de contenido, ¿no?, todo el estudio acerca de los refugios a la hora de comprender unos espacios que son invisibles, ¿no?, imperceptibles para la ciudadanía? Entonces, para comprender sobre todo esta nueva arquitectura, ¿no?, para la defensa, ¿no?, que fue, ¿no?, capaz de revolucionar, como decía antes, el aspecto de la ciudad en guerra, se debe tener en cuenta un factor determinante, ¿no?, que es el hecho de la guerra aérea, ¿no?, y lo que supuso la introducción del avión en lo que eran las tácticas de la guerra, ¿no? Un elemento ágil que lanzaba un proyectil desde una gran altura con una gran capacidad de destrucción de la edificación y que tenía un peso de entre 25 y 200 kilos, que era capaz de penetrar en un suelo de cultivo entre 5 o 6 metros aproximadamente, según los cálculos, tampoco esto no es tan seguro, pero... Entonces, ¿no?, esta disolución de cualquier límite, ¿no?, sobre la superficie revoluciona este aspecto de la ciudad, que a mí me gusta decir que estos más de 1.400 refugios formaron una especie de fortaleza subterránea, ¿no?, que también hay que tener en cuenta que la ciudad industrial había ido creando unos centros productivos que se habían convertido en fuente de riqueza y, por tanto, principal objetivo a batir dentro de las teorías de la guerra total. Y, por lo tanto, esta fortaleza subterránea surge como resistencia a ese método de ataque que lo que intentaba era generar el caos en la ciudadanía y la paralización de esos centros productivos, no de esas ciudades. Y también hay que tener en cuenta otro factor determinante que se fue generando con esta sociedad industrial, que fue el hecho de que se fueron generando unos mecanismos para la colonización de espacios naturalmente no habitables, ¿no?, como evidentemente la colonización del espacio aéreo y sobre todo todo el desarrollo que se fue dando en los mecanismos para la iluminación, la ventilación, que hizo posible habitar, ¿no?, todo este espacio inhabitable por naturaleza.
Por lo tanto, hay que entender que la construcción de los refugios antiaéreos de Barcelona, sobre todo, surgió rápidamente, ¿no?, en un contexto de caos, a partir de los primeros bombardeos que tuvieron lugar durante febrero del año 37, ¿no? Pero entonces, bueno, la ciudad en ese contexto de caos, a mí me gustaría sobre todo resaltar dos fenómenos representativos que fueron sobre todo cómo comienza a surgir una cantidad de tierra, ¿no?, de tierra alrededor de los refugios, una tierra que en la mayor parte de las ocasiones pretendía convertirse en una capa de protección contra el impacto de las bombas. Y sobre todo el surgimiento de una serie de portales que conectaban estos refugios con el espacio de la superficie, que hay que tener en cuenta que en la mayor parte de la ciudadanía de Barcelona supuso esta puerta, la conexión, el primer contacto con el espacio del subsuelo, ya que Barcelona no era lo que no tenía tan normalizada, ¿no?, esa ocupación del subsuelo como a día de hoy, por lo cual fueron los aspectos que fueron dando forma, ¿no?, a esa ciudad de la guerra. El refugio antiaéreo no tenía un antecedente directo porque el hecho de esta nueva técnica de ataque, ¿no?, a través de los bombardeos sistemáticos sobre las poblaciones, fue un hecho que se dio sobre todo durante la Guerra Civil, y por lo tanto la ciudadanía en este contexto de caos tuvo que hacer uso de técnicas que eran propias de su arquitectura tradicional, ¿no? A mí me gusta hacer referencia a por ejemplo, la mina de agua, ¿no?, cómo dio la forma, ¿no?, adaptándola a las dimensiones adecuadas para que puedan acceder las personas, así como en el caso de los pozos que eran de extracción de agua, el refugio antiaéreo fue capaz de adaptarlos para que fueran elementos para garantizar la ventilación. Entonces, hay que tener en cuenta un hecho que es bastante representativo, ¿no?, que es que mientras se construían los refugios, en muchas ocasiones las personas accedían. O sea, fue un periodo mixto, o sea, construcción y habitación del refugio se dieron a la vez, ¿no? Y esto, bueno, más adelante veréis por qué es tan determinante, pero en general a mí lo que me gustaría sobre todo hacer énfasis es que si bien estos refugios tuvieron un intento, ¿no?, de regulación de sus espacios a través de las normativas emitidas a través de la Junta de Defensa Pasiva, a través de opúsculos donde se determinaban los accesos, las escaleras, el acceso dispuesto en zigzag para evitar el acceso de metralla o las dimensiones de las galerías en función de su capacidad. Estos refugios, ¿no?, todos los mecanismos necesarios, como hablábamos antes, ¿no?, para garantizar la ventilación, la iluminación, el suministro de agua, todo el equipamiento necesario para cualquier tipo de emergencia que se pudiera dar en ese espacio desconectado del subsuelo, hay que tener en cuenta que el caos de la guerra, si bien hubo una voluntad de estandarización de estos espacios, el propio caos de la guerra impidió que esto fuera así, y podemos ver en algunos de los levantamientos que pude llegar a realizar durante el trabajo, donde a pesar de que sí existe un patrón, ¿no?, de la galería al mina, con los accesos, todos los refugios, cabe resaltar que son diferentes. Cada refugio es distinto dependiendo de la profundidad de la cota en la que se encuentran, el tipo de protección ante el impacto de bomba, etcétera, ¿no? Tenemos, la verdad es que no se puede decir que he visto un refugio, vistos todos, porque realmente son cada refugio tiene su historia. Por lo tanto, aquí era lo que os comentaba antes, ¿no? La importancia que tuvo el acabado, que tenían los acabados del refugio, en esta inmersión, ¿no?, hacia el subsuelo que experimentó la ciudadanía de Barcelona, ¿no? Porque hay que tener en cuenta que la propia cohesión del terreno daba las características de estabilidad a la mina para poder ser habitada, y era por eso que, por el contexto de caos y de urgencia ante los bombardeos, a veces estos eran habilitados de forma precaria, pero cabe resaltar la importancia, igualmente,
o sea, sí que la estabilidad la daba el terreno, pero sí que se optaba por hacer esta especie de envolvente en base a muros de cerámicos y bóveda catalana, también cerámica en general, los suelos generalmente eran conformados por la tierra compactada. Esta envolvente se realizaba porque como estos espacios estaban, tenían que hacer frente al impacto de una bomba, las posibles vibraciones que se generaran podrían generar algunos desprendimientos, ¿no?, de las tierras, y por eso se optaba por este tipo de revestimientos. Pero sobre todo a mí lo que me gusta, y esto aquí me gustaría recalcar sobre todo la importancia de los testimonios que me han ido acompañando, ¿no?, a lo largo del trabajo, para intentar comprender la importancia que tenían esos revestimientos a la hora de colonizar un espacio prácticamente desconocido, porque daban un aspecto de orden, ¿no?, y sobre todo porque en muchos casos aquella urgencia con la que eran habilitados estos refugios daba espacio a experiencias que en muchos casos daban la sensación de estar siendo enterrados, ¿no? Las personas expresaban sobre todo la sensación de estar siendo enterrados en estos espacios, lo cual provocó un cierto rechazo a los refugios. Y por lo tanto recalcar la importancia y sobre todo el hecho traumático, ¿no?, de que fue acceder a estos, que si bien fueron unos espacios que buscaron la manera, ¿no?, de dar un acondicionamiento y para los cuales se pensaron todas las características para un buen uso, a veces por la falta de recursos o simplemente por el caos de la guerra, se daban este tipo de experiencias, ¿no? Entonces, con el fin de la guerra, estos refugios dejaron de ser construidos y, por lo tanto, dejaron de ser utilizados. Y entró un proceso, sobre todo tenemos que tener en cuenta que una sociedad, estamos hablando de unas personas que estaban hartas de la guerra, cansadas, traumatizadas por los bombardeos, unas juntas de vecinos que se habían encargado de toda la construcción de estos refugios, que con el fin de la guerra se generó una voluntad general. Hay algunos relatos que explican cómo, bueno, el franquismo intentó ocultar estos espacios para olvidar la memoria de los refugios. En otros casos se cree que al contrario, por el contrario, el franquismo lo que hizo fue estudiar estas infraestructuras para reutilizarlas en caso de un ataque a la ciudad. Lo importante es que se dio un proceso general, ¿no?, de olvido de estos espacios con la deconstrucción de sus accesos. Si bien algunos refugios fueron utilizados posteriormente como residencia o como almacenes ligados a espacios interiores de los edificios, estos espacios sufrieron durante los primeros años de la guerra, se fueron desconstruyendo y retirando todas las tierras que lo protegían, y poco a poco pasaron a formar parte del recuerdo, de un mal recuerdo para quienes experimentaron aquellos hechos de la guerra, y se convertirían en espacio del imaginario de las nuevas generaciones que lo irían conociendo a través de los testimonios de sus familiares. Entonces, para comenzar a comprender el fenómeno de descubrimiento, hay que tener en cuenta que estos refugios en contadas ocasiones fueron pensados para ser reutilizados en el tiempo. Simplemente se construyeron para dar una respuesta a una necesidad puntual de refugio. Y bueno, que poco a poco se fueron perdiendo y olvidando, ¿no?, hasta que de repente surgen, se mezclan dos fenómenos, ¿no? Por un lado, las obras del desarrollo urbanístico que van teniendo lugar en la ciudad entre los 80, 90, y sobre todo una que iban dejando, ¿no?, a la vista unos espacios ante una ciudadanía que directa o indirectamente se vio afectada por los hechos de la guerra, ¿no?, y también un nuevo contexto que permitió una nueva lectura a través de, sobre todo para reivindicar el valor histórico de estos espacios a través de la significación de sus espacios, ¿no?
Hay que tener en cuenta que cuando estas infraestructuras comienzan a aparecer, sí que se genera una cierta curiosidad, pero hay personas que acceden y documentan estos espacios, pero no existía un relato en esta época que conformase, ¿no?, esta historia, esta memoria de los refugios, y por lo tanto el creciente interés que fueron generando todas estas apariciones fomentaron un comienzo en la documentación de los refugios, sobre todo de la mano de Josep Maria Conteil, de Judith Pujadó, que fueron como dos de los pioneros, ¿no?, del estudio de los refugios, y que fueron generando sobre todo un creciente interés que fue determinante para la reconexión de estos espacios. Entonces, igualmente, por todas las características que hemos visto anteriormente, las condiciones de inseguridad y a veces de precariedad de estos refugios fueron dando una serie de soluciones, ¿no? El refugio se fue reconectando, ¿no?, a través de este nuevo contexto que ponía su valor histórico, sobre todo, ¿no?, para recordar los hechos de la guerra, o para convertirse en centros activos para la paz, ¿no?, que fue una de las premisas para la musealización del refugio de la Plaza del Diamant, fueron dando estas maneras, ¿no?, estas nuevas lecturas de la ciudadanía. Y a mí me gustaría ahora hablar un poco sobre estas formas que fue a través de las cuales se fue reconectando el refugio, un poco a través de la experiencia, ¿no?, de mi trabajo. Las primeras visitas que realicé a los refugios se dieron sobre todo a través de los museos. El primer refugio que visité fue el 307 de Poblasec. Y realmente es un espacio, ¿no?, que por sus características mantenía una cierta estabilidad y permitía, ¿no?, una habilitación de este espacio de la visita, ¿no?, a través del cual difundir los hechos principales de la guerra, ¿no?, siempre con los elementos que garanticen la seguridad de quienes lo visitan, ¿no? Y bueno, ¿no?, es un buen mecanismo, una buena manera de representar o de intentar representar lo que suponían estos espacios. Sin embargo, otras formas de reconexión de estos espacios se fueron dando, ¿no?, a través de la ciudadanía. Y por ejemplo, otro de los ejemplos son estos reconocimientos, ¿no?, estas conexiones que se fueron llevando a cabo sobre todo en centros culturales, como el Casal Maginardó, el Centro Cultural de la Lira, que incorporaron como tesoro estos objetos, ¿no?, que eran patrimonio, memoria y formaban parte de su identidad, ¿no?, y otros espacios simplemente que se materializaron como las consecuencias de aquellos conflictos de intereses que se habían generado en torno a ese desarrollo urbanístico y a esa resistencia por mantener aquellos espacios tan representativos para la ciudadanía, mientras que otros, sobre todo los refugios de carácter más colectivo que situados en el espacio público, como simplemente quedaron pausados en el tiempo, ¿no?, por una incapacidad de reconectarse a la ciudad. En todo caso, conforman todos, en todos los casos, lo que se genera aquí y que me parece importante es el choque temporal, ¿no?, que se genera entre este contraste de materiales, ¿no?, en unos espacios que están exentos de cualquier información, de cualquier relato, ¿no? Simplemente aquí lo que se percibe es la huella del tiempo, ¿no?, del paso del tiempo en contraposición a los nuevos materiales y, por lo tanto, una especie de llave, ¿no?, hacia sus memorias, hacia la curiosidad y hacia la investigación. Por otro lado, a medida que estos refugios se van haciendo cada vez más inaccesibles, nos encontramos con la incapacidad de ir accediendo, ¿no?, a estos espacios y la dependencia que vamos generando a través de los medios de producción de las representaciones que nos llegan en formato fotográfico, audiovisual, pero que cada vez nos van alejando, o sea, si bien son interpretaciones, ¿no?, de las personas que han podido acceder a documentar, nos van alejando cada vez más de lo que es el espacio del refugio, ¿no?
Aquí podemos ver un poco siguiendo la misma, ¿no? En este, cada vez nos vamos alejando más, ¿no? Y podemos ver aquí estos interesantísimos hallazgos llevados a cabo por el Survey de Arqueología, donde podemos ver estos restos, estos trozos de refugios que posiblemente nunca puedan ser reconectados con la ciudad, pero que nos dan que serían capaces de generar un verdadero impacto en quienes los percibieran, ¿no? Y bueno, siguiendo, me gustaría hacer una también hacer referencia a este nuevo tipo de representación propuesto por el Servicio de Arqueología, que supondría una herramienta que nos permitiría, de alguna manera, dar solución a este límite, físico que tenemos a la hora de experimentar el refugio. Sin embargo, yo me pregunto ¿qué supone el no poder acceder, ¿no?, a estos refugios y no poderlos percibir en su espacio, ¿no? Sobre todo unos espacios que están tan marcados y a través de los cuales hay un vínculo emocional, ¿no?, con ellos y bueno, ¿qué supone, ¿no?, para la comprensión de estos espacios? A mí me gustaría, sobre todo, para expresar la importancia que tienen todos estos relatos que se van generando en torno al espacio del refugio y, sobre todo, debido a la incapacidad de acceso que tenemos en la mayor parte de ellos, me gustaría enseñarles esta ilustración que me llegó de parte de un amigo, un ilustrador, a partir de hablar con él y de comentar la cuestión del refugio, y no como él, sin haber accedido a los refugios fue capaz de representar, ¿no?, a través de la lectura de los testimonios y del trabajo, este ambiente de lo que podría haber llegado a ser. Entonces, ¿qué hacer con los refugios? Sí. Para acabar, me parece que son, sobre todo, me gustaría reivindicar la capacidad que tienen de evocar algo diferente, ¿no? Y sobre todo resaltar una paradoja que me parece determinante para la cuestión de los refugios, que es que las condiciones que nos permitirían, en todo caso, tener una idea o una sensación de lo que aquellas personas percibieron en el momento de la guerra, son las mismas condiciones que hoy en día no nos permiten visitar el refugio. Y me gustaría quedarme con eso, sobre todo, pero también para reivindicar la importancia del espacio físico de una arquitectura que realmente marcó un precedente en la arquitectura de guerra ligada a las ciudades. Para acabar, os dejo con una frase de Judith Puigdedeau, escrita en el año 2006, que creo que es muy representativa de todo este proceso de reconexión de los refugios. Y bueno, muchas gracias. Si us sembla, i l'última intervenció lliga molt bé amb el que preteníem, llanço una pregunta perquè la respongueu des d'aquí a la taula i després obrim breument un torn de paraula amb el públic, ens queda un quart d'hora més o menys. Preguntaves què suposa no poder accedir-hi, què fer amb aquests refugis. Jo m'agradaria saber, n'heu anat parlant cadascun en les seves intervencions, però m'agradaria saber com es treballa en aquesta recuperació, divulgació, heu parlat de significació, de reconnexió, com es treballa en cada un dels països en els que vosaltres heu treballat i quins obstacles i quins aliats hi ha hagut en cada un dels països. No sé si us sembla, podem intervenir d'això des del punt de vista català, de Barcelona i d'altres països. Sí, perfecte. A veure, aquest és un tema. En el cas de Barcelona, que en tenim 1.322, com podeu comprendre, interessant. Conservar no vol dir musealitzar i no vol dir posar en valor, perquè és difícil, i més en el cas de Barcelona. I en el cas, i aquí tenim un representant de la unitat de subsol dels Mossos, ens ho diria, els espais confinats tenen un perill molt important. I abans, com he comentat, primer són les persones que els refugis.
És impossible que aquí puguem musealitzar els 1.322 refugis. S'ha de triar molt com i quan. Altra cosa és que no es pot posar en valor un patrimoni que després no pots conservar i no pots saber que el podràs mantenir obert i mantenir en un estat. A vegades entra la campanya d'inauguracions i després els espais es tanquen i la inversió que s'ha fet per obrir aquell espai, després no es preveu una gestió, no? I es tanca. En el cas dels refugis això és important. Sí que podem donar-los altres usos, alguns més fàcils que altres. Però penso, i aquí trencaré una llança per les noves tecnologies, és, l'Anna qüestionava un dels 3D, no, perdoneu, gràcies als 3D molta gent que no pot accedir als refugis els podrà visitar. Pensem en la mobilitat reduïda, perquè tenim una ciutat que no es pensa en la mobilitat reduïda, no es pensa en les cadires de rodes, no es pensa en els bastons i no es pensa en els cotxets de les criatures. Gràcies a la realitat 3D, persones, fins i tot persones que són grans o no grans, no? Que tenen una mobilitat, que no poden baixar unes escales i pujar, i més amb el terreny, els que hem trepitjat molts refugis ho sabem, de les escales que hi ha als refugis, així se'ls permet visitar. Per tant, penso que una gran idea, i que la nova tecnologia ens ajuda, és aquestes reconstruccions 3D. I després triar molt bé quins refugis es trien, com i s'obren al públic. Perquè realment sí que és important aquesta sensació d'angoixa, no? O de que això no ho pots reproduir amb un 3D. O sí, perquè jo m'imagino que és diferent que miri un 3D una persona que està dintre un refugi a una persona que no hi ha estat. El que hem de fer, sobretot, parlar d'aquest conflicte, parlar de pau i revaloritzar tot el patrimoni de la ciutat. Hi ha moltes maneres, no tot és musealitzar, senyalitzar, i penso que des del servei amb això hem fet una gran tasca, sobretot que ha quedat recollida ara amb el web de la Ciutat dels Refugis, que us recomano, on s'ha recuperat tota la documentació escrita, fotogràfica, gràfica dels refugis. Això també és una manera que la ciutadania tingui a l'abast la informació dels refugis. Hem de vigilar molt amb espais confinats, de pensar que tots poden ser, o que bonic pugui entrar en un refugi. Vull dir que hi ha molts temes a tenir en compte. Sí, no sé. So, in France, a París i a França, és una cosa recent, però els historiadors i els arqueòlegs han estudiat els refugis. Les diferents fotografies que he mostrat, la majoria les vaig fer perquè he estat estudiant els refugis durant dècades i és molt difícil explicar als arqueòlegs tota la història que hi ha. A partir del 2018 s'ha començat a reconèixer o s'ha començat a estudiar aquests refugis i veure la importància que tenen. Conec estudiants que estan estudiant aquests refugis i que fan estudis oficials, però continuen baixant els refugis sense autorització perquè estan en edificis privats o administratius i és molt difícil aconseguir permís per entrar-hi. I l'única manera d'accedir-hi és escriure sobre aquests llocs o publicar o fer una cartografia 3D, però és molt difícil obrir aquests refugis al públic. I si tenen l'oportunitat de visitar París, l'únic refugi que es pot visitar és un que està a París, és l'únic que està obert, només n'hi ha un obert cada dia, perquè està sota del Museu de l'Alliberament, i de tant en tant és possible visitar dos o tres trinxeres, però quan és en dies significatius,
perquè quan s'obre una estructura subterrània a França, i penso que passa a tot Europa, es necessita un accés i una o dues sortides d'emergència. Es necessita electricitat, hi ha tantes limitacions que és molt difícil obrir els refugis al públic. L'única manera de presentar-les és a través de publicacions, conferències. Per nosaltres és diferent. He passat la meitat de la meva vida al búnquer i convido a tothom que vingui. El refugi està obert cada dia de l'any, també el dia de Nadal, l'1 de maig, cada dia. Aconseguim diners i no esperem que algú ens doni diners. Tothom pot venir quan vulgui al búnquer. Ahora, sí, me gustaría sobre todo comentar lo que responderle a Carmen, ¿no? y un poco también para aclarar todo este tema de la cuestión de la representación del refugio. Creo que es una herramienta muy buena, sobre todo en este proceso de universalización y de acceso a unos refugios que tienen este drama, ¿no? que son espacios que por sus propias características de inseguridad, que son a su vez las que permiten entender, tener en cuenta esa sensación que experimentaron los propios habitantes, son las mismas que hoy no nos permiten acceder a ellos. Y es este drama, ¿no?, del refugio, pero que no quiere decir que no sea una buena herramienta, todo lo contrario, porque nos permite comprender los refugios, ¿no? Pero es esta paradoja que se da. Sobre todo lo digo porque tuve la oportunidad de acceder a un refugio cuando hacía la investigación, ¿no? Un refugio que no está abierto al público y que no tiene ni instalaciones de luz ni nada. Bajé con una linterna a través de una tapa de alcantarillado y me encontré con unas galerías húmedas, con olor a la tierra compactada, con ruidos, rodeada de ruidos extraños, ¿no? Con el sonido del metro que pasaba por no sé dónde. Y claro, realmente sentí que era un espacio que no controlaba, que era un espacio nuevo, muy diferente al que estaba acostumbrada a habitar. Y para mí fue un antes y un después en la comprensión de los refugios. Y por eso encuentro que es un drama, ¿no?, el hecho de no poder llegar a extender a la ciudadanía esta experiencia por el hecho de la inseguridad que genera, ¿no? Que es eso. Pero bueno, nada, gracias. M'agradaria afegir una cosa. Per descomptat, quan escrivim articles i veiem els mitjans de comunicació, hem descobert una cosa en un refugi. Moltes persones volen visitar el refugi, però ho volen veure només per curiositat. Molt poques vegades la gent té un interès històric. Normalment és només per curiositat, perquè està soterrat. És subterrani i moltes persones volen visitar aquests refugis, però només hi ha... Si us sembla, obrim, com que hi ha algunes paraules ja demanades, obrim el torn de paraules al públic. Això funciona, sí. Jo, primer una menció, te has referido mucho al tema de la inseguridad. Yo no tengo esa misma experiencia. Hay refugios que sí, los que hemos accedido, que dan esa sensación de inseguridad, pero hay otros que no, que la sensación es bastante de solidez. Pero es que además la experiencia, yo diría que la experiencia de los que utilizaron efectivamente los refugios, no de los que los visitamos posteriormente, tampoco es exactamente tan unívoca. Es decir, hay testimonios, por ejemplo, me acuerdo de un testimonio de Pueblo Nuevo, que se pasa una abuela, que se pasa toda la guerra durmiendo no en su casa, independientemente de que haya bombas o no, sino durmiendo en un refugio con sus nietos, porque los padres no viven esas, porque el refugio le da seguridad. Es decir, justo lo contrario. O sea, digo que las experiencias en relación a refugios son bastante plurales, incluso en relación a la reacción a los bombardeos también son plurales. Hay gente que, por ejemplo, se niega a bajar a los refugios. Es decir, hay situaciones muy plurales ahí como para... Y después, sobre el tema de los usos de los refugios, yo... Ideas, solo ideas. No. Una es, probablemente, es evidente que no se pueden abrir todos refugios, porque hay refugios que además
O sea, yo la experiencia que tengo en las bajadas en refugios es incluso cambiante en el tiempo. Es decir, yo bajé en 2006, creo que era 2006, 2007, a muchos refugios, que después, en esta nueva, para la exposición de ahora, solo se podía acceder gracias al trabajo de la unitat del subsol dels Mossos. ¿Por qué? Bàsicament perquè molts havien perdut oxigen, fins i tot. És a dir, no hi havia ni oxigen. En canvi, el 2006 es podia baixar sense problemes i després et trobes que no hi ha oxigen. Hi ha refugis que estan molt ben fets. Jo trobo que estan molt ben fets, no soc arquitecte, però la sensació que tinc és que estan molt ben fets. Hi ha altres que són gairebé un forat, és a dir, que no té més. Però jo diria, obrir-los tots probablement no, però ara, i com que aquí hi ha representants de Granollers, que no sé si estan a la sala ara, però abans ens hem saludat, per exemple, a Granollers hi ha una experiència de senyalització, en aquest cas, dels bombardejos, que són unes rajoles al terra, que senyalitzen tots els bombardejos, que són absolutament pedagògiques. Jo ho trobo brutal, perquè tu pots explicar molt els bombardejos de Barcelona, i pots estar explicant i fent exposicions, que n'hem fet moltes, pots fer molts llibres, que n'hem fet molts, pots fer tot això. Però el fet de que qualsevol nen o nena passi per el seu espai quotidià i es trobi senyalitzat la dimensió del que van ser els bombardejos amb una cosa tan senzilla com una rajola del terra, obliga a una reflexió des de la infància. La dimensió colossal de construcció de refugis, si està senyalitzat d'alguna manera, també obliga a una reflexió del que va ser allò. És a dir, jo crec que hi ha intermitjos. I després hi ha altres usos, perquè hi ha refugis que estan... Jo ara recordo, ja sé que ara potser tu em diràs que no perquè et sembla que faltava oxigen, però el del carrer València... hi ha refugis, bueno, la plaça de Tatuana està bastant destrossada també, però hi ha refugis que són impressionants i que poden tindre... És a dir, jo, per exemple, és veritat que en el cas de París hi ha molt pocs oberts, però que un refugi s'hagi convertit en el... per la pròpia història del refugi, però que el refugi s'hagi convertit en el Museu de la Alliberació, metafòricament és brutal. És a dir, que finalment el model de refugi, ja sé perquè es va utilitzar la insurrecció de París d'agost del 44, perquè hi havia el Roy Tanguy i la seva companya, però simbòlicament és molt potent, i que sigui un museu, que és un museu que és molt potent. El cas de Berlín, que es pugui utilitzar com un espai de narració de la història d'Alemanya, és a dir, no només del propi refugi. Jo crec que alguns dels refugis poden trobar utilitats d'aquest tipus, o fins i tot, i no cal ni que siguin històriques. O a Sant Adrià, el refugi de Sant Adrià, no me'n recordo el carrer. La placeta Macià de Sant Adrià és un refugi que jo crec que està gairebé gestionat per una persona i per les entitats del barri, i que s'utilitza per fer concerts de jazz els divendres, per fer tot tipus d'activitats del barri, i com a espai funciona molt bé. És a dir, ho dic perquè la quantitat de refugis que hi ha, jo crec que podria permetre imaginar no només senyalitzar-los, sinó obrir-nos alguns més, potser algun més estaria bé obrir-lo, i vull dir que ara mateix no en tenim gaires, però sobretot en alguns casos dir, escolti, finalment això o té un ús o se n'haurà de fer alguna cosa, perquè tenim una ciutat foradada. És a dir, tu deies el que passa posteriorment amb els refugis, no? És a dir, què passa? Però el primer plànol, el primer atles dels refugis, és un encàrrec que fa el governador civil de Barcelona en ple franquisme, perquè el desenvolupament que fa el clavegaram, el desenvolupament urbanístic, el desenvolupisme, que porta un desenvolupament urbanístic salvatge a la ciutat de Barcelona, es troben els constructors que quan injecten ciment van injectant, i no s'acaba perquè no són conscients de la quantitat de forats que hi ha a sota. I aquests forats algun dia se n'haurà de fer alguna cosa. És a dir, encara que sigui per no només tapiar la porta, sinó, escolti, igual se l'ha d'omplir. Aquí hauria d'haver-hi un debat de veure quins usos poden tenir les senyalitzacions. Jo crec que aquí hi ha camp. És la meva opinió. Hi ha diverses paraules demanades entre el públic. Moltes gràcies. S'ha esmentat al final aquest interès públic, aquesta curiositat que es té en el que hi ha sota la terra. Penso que hi ha un folklore europeu tradicional que imagina el que hi ha sota terra, i em pregunto si és una cosa que estem veient ara en la presentació del patrimoni, la interpretació d'aquests refugis. Veiem llegendes urbanes, folklore lligat a aquests espais. És una cosa que estic començant a veure en el meu estudi. No sé si els ponents i les ponents tenen opinió sobre això, aquest folklore que s'està creant al voltant dels refugis. Carme? Jo
Ara, aprem el botó. Tot el que està amagat desperta, bueno, hi ha agendes urbanes, per dir-ho d'una manera, no? Més sistema Barcelona. Això aquí també passa. I, clar, la feina dels especialistes, arqueòlegs, arquitectes, historiadors, és posar una mica punts i comes. Ja hem comentat abans que hi ha una part subjectiva, no? Però sí que el refugi és un fet objectiu. Llavors, hem d'intentar no treure'l del context, però també dir que el context no és un, sinó que és varis. Entenc, i estic força d'acord amb el que deia el Xavier, que se li poden donar altres usos, però sempre explicant aquesta història. És una mica que l'exemple de París realment trobo que és modèlic, no? O fins i tot també el refugi de Winston Churchill a Londres, no? Que es pot visitar i que et fa una... hi ha tota la part interpretativa d'Anglaterra, amb tots els maniquís i tot, que hi ha gent que és més a favor o més en contra, però sí que et fa una idea molt clara de la vida que es va ficar allà. Penso que el patrimoni, no només el del refugi, se li ha de donar nous usos. I jo crec que a mesura que anem donant nous usos, anem fent pedagogia i difusió, especialment a les escoles, penso que falta, sobretot en aquest país, no sé què passa a França, a Anglaterra, a Alemanya, però en aquest país, per desgràcia, el patrimoni encara és un gran desconegut pel públic en general i sobretot per les noves generacions. Per tant, és important aquesta pedagogia que nosaltres, els especialistes, que a vegades tenim la responsabilitat de no haver-ho fet, de difondre, d'explicar, i així s'acabarem amb aquestes llegendes urbanes, amb aquests fantasmes que planen, no? Explicar la realitat, ja hem dit abans que no hi ha una realitat, i aquesta realitat que serveixi perquè tothom entengui d'on venim i cap a on anem, i que tenim un passat recent important, i donar-li el valor del patrimoni que té, tant a nivell de memòria com d'història, com arqueologia, no? com estudi de les restes. I cap aquí hem d'anar. Esperem que realment l'administració es posi les piles, com deia abans el Jordi Guixé també a la introducció, realment no s'han posat prou les piles en el cas de la memòria democràtica. Ara veiem que, per exemple, a les Balears s'han posat força les piles en tot el tema de fosses, és un altre tema que aquí no tocarem, però que també és important, i crec que val la pena que l'administració es posi les piles i puguem donar aquests nous usos i interpretacions als refugis i acabar amb el folklore. La meva experiència és que la gent no ve per un tema acadèmic o una memòria acadèmica o de patrimoni, sinó que estan interessats en la història i volen veure-ho. I no és una curiositat pel búnquer, sinó que és... que volen conèixer la història, què va passar en aquella època. Hola, sí, ara. Era referent a Thomas, respecte a París. Vostè ha parlat de que el concepte de defensa passiva es passava a la defensa civil, però tots els documents que vostè ha projectat i totes les inscripcions que vostè ha posat posava defensa passiva. Llavors no acabo d'entendre si aquest canvi es va produir durant la Segona Guerra Mundial o és resultat d'interpretacions posteriors. I després, una altra qüestió és la que fa referència a alguns documents que vostè ha posat de defensa passiva són des de l'inici de la Segona Guerra Mundial o d'abans, i fins a quin punt l'experiència de Barcelona s'incorpora o no en aquests documents. Sí, prefereixo parlar de defensa civil en comptes de passiva, perquè els historiadors francesos havien rebutjat estudiar aquesta part de la Segona Guerra Mundial perquè no era una lluita que es va perdre, la defensa, i vàrem ser passius. Per això els historiadors francesos van rebutjar d'estudiar-ho. Per això prefereixo parlar de defensa
defensa civil, com en anglès. Al Regne Unit, les persones estudiaven la defensa civil durant molt de temps i a França hem descobert això, la defensa civil. Durant la Primera Guerra Mundial es va organitzar l'ús del metro, però no se l'anomenava defensa civil. I tanmateix això va ser el precursor d'aquesta defensa civil a la Segona Guerra Mundial. M'agradaria parlar d'això, del que ha esmentat. Soc antropòloga i també treballo amb arqueòlegs i diferents grups de recerca. El problema que trobo en tots els congressos és que molt sovint vols explicar alguna cosa i comencen a buscar la feina que has fet a Twitter, per correu, i no saps exactament quina és la seva intenció d'aquestes persones que contacten. Per exemple, i m'explicaré. Vaig anar a Suècia, he estat a la República Txeca, i les persones em pregunten, però on està aquest lloc? On està aquest refugi del que parles? On? Però no ho fan per motius democràtics o com a memorial democràtic, sinó per altres motius. Per tant, pot ser perillós, perquè no tot es pot convertir en un museu, perquè és un tema molt delicat. No tothom està content amb tenir aquests refugis oberts. Hem de tenir, d'anar amb compte, perquè no som voyeurs. Tots estem a la història. Seria com estar en una presó. Aquí, objectivar està molt bé, però també hi ha els sentiments, perquè hi ha moltes persones i té les seves històries. És el que es deia, s'ha dit. Parlem sobre persones que volen estar al refugi perquè se sentien segures. A Barcelona podem trobar nous edificis i no estem parlant. Per exemple, un edifici pot desaparèixer en un dia. I penses que pots tenir Alzheimer, pensar què ha passat amb aquest edifici, perquè no hi ha res. No, les fàbriques, no ha quedat res. Però està bé posar-ho al terra per recordar, però també cal parlar de la situació, del que va passar. No només un edifici, perquè si no és el que ha dit el senyor Lou. És com si una cosa hagués passat, perquè si hem de 1.322 refugis són molts. Vaig viure a Gràcia i vaig demanar per anar al refugi. No sé qui el gestionava. I em van dir, no és possible. Vam anar al lloc i molta gent hi anava. I vaig dir, per què m'han dit a mi que no s'hi podia anar? Qui ho va dir? I vaig escriure un correu i algunes persones no se les permetia. Per tant, és un tema molt delicat. L'últim tema, la curiositat de les persones. Les nostres experiències, nosaltres
Jo treballo en una organització que fem tours, també en parlaré, però molta gent ve a nosaltres i ens demana, aquest és el búnquer d'en Hitler? Era, el Hitler va ser aquí? En Hitler va ser en aquest búnquer? I bé, connecto amb la teva experiència. La nostra feina és agafar aquesta curiositat de les persones i portar-los en aquella època, en aquells temps, i intentar donar-los una experiència i un exemple del que s'ha fet. El que fem és, els donem els fets, aprofitem aquesta curiositat que tenen i amb una mica de sort aconseguim reconduir-los cap als fets. És el que mirem de fer. És normal que la gent tingui curiositat pel subsol. Això ens porta a la Grècia antiga, aquesta curiositat. Però bé, el que fem és intentar reconduir-los cap als fets i que puguin disseminar aquest coneixement. Tal com deia el Xavi, jo crec que hem d'aprofitar aquesta qüestió de què fem amb els refugis, jo crec que directament amb la qüestió de que hem de fer un centre d'interpretació de la Guerra Civil. O sigui, després de tants anys, una ciutat com Barcelona o fins i tot un país com Espanya, o un país com Catalunya, com li vulgueu dir, encara no tenim un centre que realment expliquem què és la Guerra Civil. Llavors, el refugi, que era un sistema de defensa dels perdedors en aquesta Guerra Civil, la veritat és que serà molt difícil d'entendre si realment no expliquem aquest context internacional i aquest context propi de la nostra guerra. Si no ho lliguem, el que podem explicar són estructures molt concretes, o què en fem o què no podem fer, o l'operellositat, com diu la Carme, d'entrar-hi, però el que hem de fer d'una vegada per totes, que podia haver perdut una gran oportunitat com era el Castell de Montjuïc, explicar d'una vegada per totes tot el que és la nostra Guerra Civil, o la Guerra d'Espanya, o la Guerra Internacional que vam crear aquí, la veritat és que ho hem de lligar tot, perquè si no podem crear unes estructures que o fem una exposició, que sempre hem d'estar fent exposicions temporals, però hem de deixar d'una vegada per totes, crec jo, de fer exposicions temporals, gastant tants calés a fer exposicions que duren un temps molt concret, que realment està molt bé, però si no se li dona realment un ús posterior i diguem d'una consolidació d'aquesta exposició, és que sempre, o sigui, quan algú ens ve aquí a Barcelona, ens diu, escolta, tenim el Museu d'Història de Catalunya, però és un museu potser massa general i el que necessitem és que hem d'explicar. Clar, quan el company de Berlín ells expliquen, tal com deia el Xavi, ells expliquen la preguerra, el pujar al nazisme, la Segona Guerra Mundial i la posteriori, ostres, jo realment que tinc molta enveja, suposo que també la gent de París també explica en aquest moment de la resistència. Nosaltres hem d'explicar d'alguna manera aquest context internacional i sobretot nacional per poder donar aquesta relació amb els refugis. Gràcies. Sí, hola, soc Josep Maria Contel, soc el responsable del refugi de la plaça del Diamant de Gràcia. Bé, he sentit aquesta interpel·lació que feia aquesta senyora, voldria fer una prèvia també de dir que els refugis sempre, a tota la vida, a tot arreu, apleguen amics i enemics per protegir-se de les bombes, perquè les bombes no distingeixen si són amics o enemics, però en quant al refugi de la plaça del Diamant, està obert sempre, vull dir, i la gent, nosaltres després demà quan en parli i ho explicaré, passen moltes persones pel refugi, està obert, està tot correcte, es fan visites en català, castellà, en anglès, vull dir, es fa de tot. Vull dir, el que no entenc és que d'on ha sortit aquesta informació de que estava tancat. Jo la convido a aquesta senyora que després tinguem una entrevista privada i ho acabem d'aclarir. Gràcies.